Si no estàs bé, la Lliga EVA no perdona, i això és el que li ha succeït aquest cap de setmana al Club Bàsquet Valls. Derrota davant el Roser, 65-76, així el Valls, que es queda amb un balanç a la Lliga EVA de 9 victòries i 5 derrotes, el Roser, teòricament inferior, que se situa amb 7-7. Què significa això? Que el Valls desaprofita l'ocasió d'empatar amb la segona i última plaça d'accés al play-off d'ascens. El Barça, que va perdre contra el CBT, es queda amb un balanç de 10-4, el CBT empat al Valls i l'avança tècnicament a la taula amb aquestes 9 victòries i 5 punxades, les mateixes que el Club Bàsquet Valls de Víctor Neila. No va ser el dia dels de la capital de l'Alt Camp, pràcticament amb més encert des de la línia de 3, 10 triples, que des de la zona de 2, amb 13 encerts, 13 de 33 en tirs de 2, 10 de 29 en triples. De principi a final, el Roger es va sentir còmode. 14-24 al primer quart, 10 punts d'avantatge després de 10 minuts. 17-13, retallava una mica la distància al Valls per marxar al descans 6 per sota. Va començar bé el tercer període, però la solvència defensiva del Roger va provocar que encara s'eixamplés més l'avantatge de cara als 10 últims minuts, on va ser impossible la marxada en forma de remuntada més que difícil. I és que quan el rival et deixa en 65 punts, poca cosa més es pot dir. És molt i molt difícil davant aquesta solidesa defensiva i si a més no tens el dia en atac. 16 punts per David Lores, a banda 6 rebots, dobles dígits, màxim anotador dels seus, 14 per Oriol Besora, 12 per Raül Timoner. Destaca la tornada d'Adrià Trubé, 15 minutets a pista, baixa el darrer dia. Tampoc hi va ser l'última jornada d'Oriol Mateu, no va jugar encara aquesta jornada. I per la banda del Roser, 28 punts, 8 rebots de Pol Parisi, imparable. Pel Valls, que per cert diumenge, a la tarda, que bé passarà per la pista de l'Olivar de Saragossa. S'obre moltíssim la Lliga EVA entre Barça, CBT, Valls i Martinenc, també igualat a la taula, a la recerca d'aquesta segona posició.